de 2004 va donar una collita excel·lent. Sabeu per què? Doncs perquè va néixer Down Catalunya i porta 15 anys evolucionant amb ampolla i dona en copa unes ganes d'ajudar, de conviure i sobretot de compartir emocions. Així que brindo per vosaltres. Moltíssimes felicitats i per molts anys més. Hola, soy Pepe Villuela y quería felicitar a Down Cataluña por estos 15 años de trabajo infatigable y eficaz por el síndrome de Down en Cataluña. Un abrazo y adelante. Hay mucho que hacer. Hola, amics. Moltes felicitats en aquest 15è aniversari de Down Catalunya i sobretot moltes gràcies per la feina enorme que esteu fent, per la vostra generositat que està ajudant a tanta gent amb síndrome de Down i també gràcies perquè a nosaltres ens feu el gran favor de comprendre molt millor la seva situació i les seves dificultats. I que, res, ens veurem d'aquí 15 anys més. Hola, què tal? Som en Xavier Pérez Esquerdo, I en Quim Morales, de la segona hora de... RAC1. I volem felicitar Down Catalunya per aquests 15 anys, esperant que en vinguin molts més. No 15, 15.000 milions Milions de més. milions de trilions per molts Felicitats. anys. Mua!